Els socialistes algemesinencs han organitzat una sèrie de reunions en diverses zones de la ciutat per a conèixer les opinions dels ciutadans i les necessitats específiques de cada barri d'Algemesí. També es tracta d'explicar el treball que porta a terme el grup municipal socialista a l'Ajuntament d'Algemesí. Consisteix en elaborar el programa de govern que els socialistes començarem a aplicar a l'Ajuntament a partir de l'any 2015. Sabem que existeix a tot l'estat espanyol una gran desafecció en la política i en els polítics, sobretot, i nosaltres estem convençuts de que la política és l'únic instrument que tenim els ciutadans per a transformar la societat i millorar les coses. De manera que pensem també que l'única manera de combatre aquesta desafecció que existeix és canviant el paper protagonista dels polítics als ciutadans. I han de ser els ciutadans els qui ens ajuden a conformar aquest programa de govern que començarem a aplicar a partir de l'any que ve. I en això consisteix, hem començat avui així al Carrascalet, però anirem a tots els barris i el que volem és explicar una miqueta què és el que hem vingut fent des del grup municipal socialista estos 3 anys d'oposició i també des del partit i que els ciutadans ens diguen quines són les seues propostes, les seues queixes, les seues suggerències, què millorarien d'Algemesí i què esperen d'aquest futur govern socialista que començarà a partir de l'any que ve. La primera d'aquestes activitats ha tingut lloc al barri del Carrascaler, concretament a la plaça d'Espanya, on es van reunir un grup de veïns per a escoltar les explicacions i aportar les seues idees. Perquè el Carrascalet i el Raval sembla que són els barris perifèrics i sembla que són sempre els grans oblidats de la política local i nosaltres pensem que són veïns que contribueixen d'igual manera al progrés de la ciutat i que per tant mereixen com a mínim la mateixa atenció que la resta. I per deferència d'ells, perquè sembla que sempre són els grans oblidats, doncs hem volgut convertir-los avui en protagonistes i iniciar aquesta ronda així i la segona que farem serà en el barri del Raval. En els pròxims dies es faran altres reunions en diverses zones de la ciutat.